Donada la història d'aquesta entitat, la relació que té aquesta entitat amb Gràcia és extraordinària. Vull dir, no hi ha ningú a Gràcia que no conegui el centre Bonal. Ho coneix absolutament tothom. A més, el nostre grup, el nostre centre, està adherit al G6, que són les 6 entitats més antigues, les històriques de Gràcia, les quals fan moltíssimes activitats en conjunt, i l'acceptació que té de cara al públic, de cara al veïnat, al nostre centre és tremenda. Qualsevol cosa que facis arriba absolutament a tothom. A totes les botigues en van plenes, facis el que facis. Home, no en va des de fa 140 anys arrelats aquí, això dona força, dona solera, diríem, com els vins, no? És una entitat amb solera i el barri jo penso que és una de les entitats, pecaria potser de pedant si no digués que la més important, però sí una de les més importants que hi ha a Gràcia. Majoritàriament la gent és del barri. Cada cop tenim dos factors, gent que ve a fer teatre que ja no és del barri, perquè han marxat a viure fora, i està venint també gent perquè és amiga de gent que ve aquí, però no viuen en el barri. Però originàriament jo crec que el 80% com a mínim dels components són del barri. Si ara no hi viuen, són nascuts del barri.